Una investigación del Instituto de Materiales Avanzados de la Universidad Jaume I de Castelló ha sido pionera en el diseño y la prueba de minimódulos de células solares de perovskita en condiciones climáticas reales con el fin de estudiar su eficiencia energética. Las conclusiones de este estudio, realizado en colaboración con la Universidad de Antioquia de Medellín, se han publicado en la revista Nature Energy. Així, en aquest treball mostrem una tècnica de com, aprofitant que tenim distintes magnituds de llum al llarg del dia, podem testejar aquests mòduls i trobar quins són els mecanismes físics que fan que aquests mòduls, aquestes cèl·lules solars chequejades en les condicions reals de treball en l'exterior, perquè estan mantenint-se o perquè la seva eficàcia està disminuint. Quin és el mecanisme físic implicat? Quins sistemes s'estan degradant? Si l'encapsulat que estem fent és lo suficientment bo o no, i ho podem seguir mitjançant aquesta tècnica. El trabajo, liderado por el catedrático Iván Moraseró de la UJI, aprovecha la variabilidad de las condiciones exteriores, como por ejemplo los diferentes grados de iluminación del ciclo noche-día, para monitorizar la evolución de los módulos solares y relacionarla con los diferentes procesos físicos. El proceso permitirá optimizar esta tecnología para su futura comercialización. Lo interessant d'esta tècnica és que se pot expandir també a altres tipus de cèl·lules solars, no només a les cèl·lules de perovskita. El que és verdaderament interessant és que podem començar a veure que s'estan produint mecanismes de degradació fins i tot abans de que comencem a detectar-los en l'eficiència de la cèl·lula. I una vegada se produeixen, podem determinar per què i en quines condicions. Estos minimódulos solares de perovskita se fabricaron y testaron en las instalaciones del Laboratorio de Evaluación al Aire Libre de Células Solares en la Universidad de Antioquia de Medellín, Colombia, por parte de Esteban Velilla y bajo la dirección del profesor Franklin Jaramillo. Posteriormente, los datos publicados en Nature Energy fueron evaluados en el INAM de la Universidad Jaume I.